que són l'Horta Farners i el Girona B Masnou. Anem a Horta. Bé, doncs els de Raúl Matito es van blocar perfectament davant de l'Horta, que va fer el mateix. Al final va ser un partit molt de tempteig, molta intensitat, molta pilota dividida, molta disputa, etc. Per això mateix s'explica precisament l'empat a 0 en el marcador. Eren pilotes dividides pràcticament tot. Aquí veiem una ocasió determinant en una pilota que pispen el Farners al mig del camp, però que veiem que finalment el porter de l'Horta aconseguia aturar solventment. Ocasions comptades, tot i que van haver-hi oportunitats com per tal d'obrir el marcador, però finalment bé, el Farners que aconsegueix guanyar un punt bastant important. Després d'aquella bona ratxa que va tenir, es va parar, ara torna a aconseguir bon joc i bons resultats. De joc poquet en aquest partit, també tot s'ha de dir, no? Però precisament aquest punt el que el fa valuós és contra un Horta que pràcticament és un equip de tercera divisió, ja ho hem comentat moltes vegades, amb un grandíssim entrenador com és Xevi Molist, i bé, doncs, això és un punt molt daurat i recordem també que els gironins